nostres filles han nascut a casa, 3 experiències meravelloses i inolvidables, les 3 diferents. La primera va ser molt bonica, molt potent, però després el poder veure les seves germanes com naixia el següent bebè han sigut unes experiències també inolvidables. Es crea un vincle entre germanes i germans que jo crec que és de les coses més importants que hem viscut aquesta família. Nosaltres no vam tenir dubtes a l'hora de triar parir a casa, ens van envoltar d'unes professionals meravelloses com la Mireia Marcos i la Sagrario Martínez i tenien clar que volíem la seguretat de casa, el nostre caliu i poder sentir-nos lliures, no? I tenir un part realment natural, fisiològic i respectat. I així ha estat. Jo la veritat és que m'agradaria que tots els parts fossin així, que totes les dones i tots els bebès i les famílies poguessin gaudir d'aquest moment i per això ens hem d'empoderar, ens hem d'informar bé per poder triar amb autèntica llibertat quin part volem. Moltes gràcies a totes les llevadores. Hola, ¿qué tal? Soy Laura y vengo a compartir la experiencia que tuve hace 6 meses y medio, con la oportunidad que se me dio de tener el parto en casa, como habíamos decidido mi compañero y yo, y estar acompañado por una comadrona, en este caso Blanca Laínez, que nos acompañó con mucho amor, mucha profesionalidad y con mucha escucha, y creo que en estos momentos es tan esencial tener esta mano amiga, hermana, sostenedora que te acompaña y te guía para que tú puedas parir tranquila y en paz, siendo quien eres, sin que nadie te diga cómo lo tienes que hacer y poder estar dentro de nosotras. Ojalá esto llegue mucho más lejos y se expanda para que todas las mujeres puedan escoger cómo quieren vivir i com quieren parir. Per mi parir a casa ha significat sentir-me lliure per decidir on vull parir, amb qui vull parir i com vull parir. Per mi parir a casa m'ha empoderat molt com a dona. Ha sigut un acte d'amor cap a mi mateixa i cap al meu fill i en el qual m'he sentit acompanyada per la meva llevadora des de l'amor, la confiança i el respecte màxim. Per mi parir a casa ha sigut una revolució personal molt gran. Per mi el part a casa ha estat una de les millors decisions de la meva vida. Em vaig sentir molt segura des del seguiment de l'embaràs fins al moment del part, respectada i amb molta confiança. Moltes felicitats a totes les llevadores que ho feu possible. Gràcies. Parir a casa amb les llevadores ha significat tenir el part que desitjava, on se'm respectés i es confiés en mi i en la meva criatura. També ha significat rebre en Roc amb calma, amb la tranquil·litat que es mereixia en el caliu de la nostra llar. Jo he tingut un part respectat amb l'equip de Mitjorn, acompanyada per la Blanca i la Iula. Va ser una experiència impressionant, molt bonica, perquè tot i el confinament doncs, em vaig sentir superben acompanyada, una situació amorosa, respectada, tot molt bonic. Estic molt agraïda. El part a casa és el millor que m'ha passat a la vida i, sens dubte, hi tornaré a repetir 1001 vegades més. Amb el part a casa la pressa mor. No hi ha pressa absolutament per a res. L'única cosa que importa és que el teu bebè ha decidit néixer i comptes amb una llevadora que t'ofereix absoluta professionalitat i intimitat i amb la qual has construït una relació que permet un ambient d'amor, de respecte i sobretot de seguretat per tu i pel teu bebè. En el nostre cas, a més, la nostra filla gran ens va poder acompanyar i d'aquesta manera li vam fer un dels millors regals que es poden rebre a la vida i és precisament això, vivenciar la natura i vivenciar el naixement d'un bebè. Parir a casa ha estat per mi una opció molt bona perquè m'hi he trobat còmoda, m'he trobat confiada, l'entorn íntim i sobretot la presència de la llevadora m'ha donat aquesta seguretat i aquesta confiança que crec que han sigut la millor opció per mi y pel meu bebé. Para mí parir en casa significó un acto de amor, de libertad y respeto, algo que no había sentido en un hospital y bueno, lo hice por mí.
por mi hijo que viera que su mamá podía parir y por mi hija que si alguna vez quiere sepa que puede.